Bona vesprada. Estem ací en la casa del Fester, no? En companyia de Ximo Navarro, que el nostre objectiu era fer una xarra, no? En motiu de la presentació de la nostra heràldica, però per circumstàncies no han pogut ser i anem a tindre ací pues, una entrevista, no? Un col·loqui pues, per conèixer, no? Pues, les inquietuds d'aquesta societat de la Constantanilla, no? I volíem preguntar-li, no, al mestre eh, Ximo Navarro, pues, que va representar, no, la conquesta de Constantinilla, no? En l'any 1258 o en el segle XIII, que és el que va representar, no? Una capitulació o una conquesta. Per això, en 1245 es decideix Cocentaina capitular. I qui són els capitulen? Són el Consell de Vells, que era diríem, l'Ajuntament de l'època. Entonces són els que entren en contacte amb les autoritats reals de Jaume I i decideixen a pegar a un acord. I què és el que acorden? Pues des de 1245 a 1248 possiblement les coses no van canviar per res. En aquest temps, entonces, els musulmans es van quedar on estaven, pràcticament no n'hi havia cristians així. És possible que n'hi haguera alguna autoritat militar o religiosa que estaguera així, en aquest territori, per donar senyal d'un canvi de signe, de temps que havien canviat. Però va ser degut a la rebel·lió d'Al-Arraq quan les coses cambien. Entonces, Al-Arraq entonces nota Jaume I que no es pot fiar dels musulmans que viuen així, que és precís repoblar-ho. I si té que repoblar aquestes terres, té que ser a costa d'expulsar als musulmans que n'hi ha així. I entonces quan comença a haver una emigració, una primera emigració d'esto, es considera que alrededor de 200.000 musulmans van eixir del Regne de València i d'ací una part important, possiblement un 10% de musulmans, especialment els més importants, se'n van anar cap al sud, cap a les terres de Granada i coses d'això. Els que es van quedar van recibir tot tipus de garantia de que no anaven a sofrir ningú tipus de vejació, que anaven a continuar tenint la seva religió, que anaven a continuar tenint les seues propietats, les seues costums, les seues lleis. Però això és quan estem parlant, no, de la cuna, no? De la cuna. O sigui, en principi, ells, la costum, les lleis, tot com si no haguera canviat res. L'única cosa és que abans li pagaven impostos a Granada i ara li paguen impostos al rei Jaume I. Però el resto, tal. I per què és eixa tolerància? Perquè no té personal. Si Jaume I haguera tingut personal, es haguera tirat a tots fora i haguera fet. Però si no n'hi havia població per substituir als cristians i poder crear així un lloc de defensa, això era molt fràgil. Qualsevol contraofensiva que vinguera, això caia a revolta. I la prova ho tenim en Al-Arraq, que és revolta contra Jaume I, les dificultats que va tindre Jaume I per poder vèncer eixa que va tindre que dir expulsem els musulmans d'ací i els substituïm per cristians. Bueno, així... quan va vindre així, quan van vindre els cristians, no, en aquesta capitulació, bàsicament la gent que vivia així, no, els mudèjares, en aquest moment podien dir que encara no són mudèjars, perquè encara la situació, quan ja vinga la població a ocupar i a substituir i a desplaçar a la població autòctona que eren els musulmans, és quan podrem parlar d'això. I què van fer, el que digues tu, què es van fer dels musulmans? Perquè, clar, els musulmans, quan ja la cosa es posa complicada, no podien deixar-los en el lloc d'abans, perquè era difícil de poder atacar. Ells buscaven puestos de fàcil defensa. Entonces, el que agarren els musulmans i se'ls emporten al Raval. En el Raval segurament seria una antiga alqueria. I entonces, sense muralles ni defenses, es trasladen allí i altres es traslladen a alqueries que n'hi havia al voltant de Cocentaina. O sigui que al voltant de Cocentaina estava ple d'alqueries que dona lloc
a les partides rurals i tot això. Beniferrer, Però en principi, Montaló. quan podem parlar ja que són mudèjars és quan ja per fi s'assenten així, n'hi ha unes autoritats cristianes i ells, i entonces diuen, vosaltres així sou els musulmans, vosaltres així sou els cristians, vosaltres a partir d'ara sereu mudèjars. I què vol dir mudèjar? Que esteu baix el domini de les autoritats cristianes. I entonces mudèjar es permetixen I respecten, no, les seues creences respecten les seues creences a canvi de pagar els seus a impostos. canvi de pau i utilitzar la seva força. Necessiten personal. Qui treballa en això, qui treballa en l'altre. Precisament parlant d'aquestes activitats, la gent que vivia en aquell moment, a què es dedicava principalment? Principalment, fins a principi del segle XX, la gent és majoritàriament, segle XX, del segle passat, la gent és majoritàriament llauradora. O sigui, que és a meitat del segle XX, quan comencen les coses, a sorgir indústria, a haver més de... Però fins a aquest momentet el 80% o més eren llauradors. I entonces els musulmans mudèjars eren dels millors llauradors perquè tenien molta experiència, especialment en l'horta. I per això existeixen una sèrie de contrats entre propietaris cristians que necessiten mà d'obra verdaderament especialitzada. I els que venen de repobladors del nord, de Catalunya i d'altres llocs, són a lo millor més de secà, però no coneixen el sistema de regadiu, de l'horta i totes aquestes coses. I per això els costums es diuen, quan es feia un contracte entre un cristià i un musulmà, o entre dos cristians, o entre dos musulmans, propietari, un propietari i l'altre treballador, entonces es deia, és treballar a la terra a costum de bon llaurador. O sigui, el bon llaurador era la forma de treballar dels musulmans. O sigui, que els musulmans van aportar verdaderament una part important de la seva cultura. No sols el vocabulari, sinó la forma de treballar el camp ho van fer, entre altres coses, que podríem parlar d'altres oficis també. Sí, perquè el tema de... Jo hi vaig llegir l'article que vas escriure dels mudèjars també, que l'art del tintatge també era molt important, veritat? El tintatge, que per cert encara existeix el Fraga una plaça que es diu la plaça del Tinte, però també cap a Palafont, que n'hi havia molta olla, també existia en aquesta època per tintar. Ali el tintorer era un dels personatges importants. En molts pobles, com per exemple, quan en Alcoi comença a desenvolupar-se la indústria textil, a l'hora de tintar-la la porten en Cocentaina, perquè allí no n'hi ha tint, ni n'hi ha especialistes. Els especialistes estaven així, i molts d'ells eren musulmans. A partir després dels musulmans, com era un bon negoci, possiblement molts cristians es van sumar, i sobretot molts cristians espavilats es van fer en la indústria. La convivència va ser fàcil? La convivència, mentre les coses funcionaven bé, anava molt. O sigui, pensem que en aquesta època, que era una època difícil i turbulenta, existien en Cocentaina dos bars, dos tavernes. I les tavernes eren compartides. No n'hi havia una taverna per moros i una per cristians. Organitzada la part de la societat moro, la part de la societat mudèjar, com estava la part administrativa, però el que tu dius al principi, es va fer així un partit judicial, com estava organitzada l'estructura administrativa, judicial, sempre baix la preeminència cristiana, però dins no hi ha aquest respecte, a canvi de pagar impostos, com estava organitzat? O sigui, en aquesta època, en més de dir ajuntament, es deia universitat. Entonces està la Universitat de Cocentaina, que era el nou emplaçament que s'havia fet, la Cocentaina que coneixem en l'actualitat, que té forma hipodàmica rectangular, això estava en l'època musulmana plena de finques rurals rústiques en mans de propietaris musulmans, que van ser expropiats per poder instal·lar
instal·lar la cosetaina que coneixem avui. I, per al contrari, teníem, en la part del Raval, teníem els moros. Els moros es guiaven per les seues lleis. Això sí que en aquesta època la Suna i la Sara. I el que s'encarregava de juzgar-los era l'alcadí, el cadí o alcadí. Des del punt de vista jurídic era ell, però des del punt de vista administratiu era l'alamín, que seria espècie d'alcalde de l'època. I des del punt de vista religiós seria l'alfaquí. L'alfaquí mosse era el que s'ocupava, l'imam de l'època, o sigui que ho tenia. Per la part cristiana teníem el justícia, que equivaldria, eixa justícia equivaldria a lo que seria l'alamín, tenim els jurats, que els jurats seria més o menys com si foren els consejals en l'actualitat, i el justícia feia com si fos d'alcadí. Entonces era el que juzgava els temes dels cristians, era el justícia. Però i si n'hi havia un conflicte entre moros i cristians? Pues claro, si la preeminència la tenen els cristians, un cadí no pot juzgar, perquè n'hi ha un cristià enmig. Entonces s'ocupava el justícia cristià de juzgar els assumptes de conflictes criminals i civils entre moros, entre cristians, però entre moros i cristians. Però n'hi havia casos molt complicats, que el justícia no era un professional de la justícia. Possiblement, en el cas dels moros, sí que l'alcadí sí que fos una persona que havia estudiat les lleis. En el cas dels cristians, el justícia era nomenat tots els anys. Podríem destacar algun alcadí d'aquella època? Sí. N'hi ha el nom d'un alcadí que va ser molt important, a Benalair. Este es va ocupar perquè n'hi ha un pleit entre un cristià, que era Ramon de Canet, i un altre, que era Ali Alobali, en el qual el Ramon de Canet és propietari d'una finca, però Ali és el que tenia que treballar-li aquesta finca. I les revoltes d'Alarraq, així van tindre una influència? Quan dits els bandos que es fan en aquesta època, n'hi ha una por tremenda cap a la població musulmana, com va ocorrir quan ve també el d'Alabàs, que mos crema Cocentaina. Quan ve Alabàs en 1304, no sols ve acompanyat d'una tropa musulmana, sinó que és pròpia gent del Raval també col·labora en ell en assaltar i cremar Cocentaina. O sigui que són moments difícils. Una ajuda des de dins del poble. Clar, o sigui que estos coneixen la realitat. Que és un dels motius també per el que es coneixen com a socarrats. Clar, que el d'Alabàs és el que dona motiu a que nosaltres siguem socarrats perquè ens va cremar. Sí. En les dues revoltes d'Alarraq, perquè tu saps que una és al poquet temps de ser conquerida Cocentaina, o ser ocupada Cocentaina, o ser capitular Cocentaina, i l'altra en els anys 70, 1270, que tornen a fer, que és quan es produeix lo de Sant Jordi en el coll i tot aquestes coses. O sigui, però que especialment la primera va ser molt dura perquè així no n'hi havia població. És que n'hi havia així, no tenien capacitat, ni Cocentaina estava configurat, ni tenia muralles Cocentaina entonces. I entonces era molt difícil defendre Cocentaina. Quins van ser els motius i quines, sobretot, les conseqüències per a aquests territoris d'aquesta conversió i la gent que no va voler convertir-se i van tenir que emigrar a Granada? Saps tu que els moros eren molt treballadors i molt parcos en el consum. I entonces, a la llarg del temps, eren també molt prolífics. Tenien molta quantitat de fills i n'hi havia una certa reticència i desconfiança cap al col·lectiu. I entonces a algú li s'ocorreix de dir, bueno, ¿y per què els mudèjars no es convertim al cristianisme y entonces recibirán el nom de moriscos o cristians nous? Són coneguts com cristians nous o a diferència del resto que són cristians vells, cristians nous
o moriscos. Y entonces dejen de ser y entonces conseguim integrar a la població mudèjar dins de la població cristiana. Però això, en teoria, pot realitzar-se. En la pràctica, una societat que ha sigut apartar, denigrar, ha sigut maltratar, perquè en el fons és com els índios americans, que eren els autèntics propietaris de tot això, i poquet a poquet els havien anat llevant les terres, llevant els privilegis. Una societat oprimida. Era una societat oprimida. Sols van contribuir a les revoltes, a l'alçament. Sols coneix un cas en el qual un personatge musulmà, Abdul Ahmed, que era ferrer, i ser ferrer en aquesta època era més que ser doctor en el que hi ha. Eren escassos. I entonces, i coneixem què li va passar a aquest home perquè va tindre un contenciós. En quin sentit? Era normal que els pares, com avui, es preocupen per els fills i que facin que estudien una carrera, però entonces que feren una professió. I entonces un pare decideix enviar-lo a aprendre l'ofici de ferrer en companyia d'aquest senyor. Sí, però un aprenent cristià. Un aprenent cristià quan era moro. Això estava prohibit. Per què? Perquè en aquesta època l'aprenent vivia en companyia del moro. O sigui que el pare cedia al xiquet i vivia en companyia del moro durant 3 anys mentre aprenia l'ofici. Alguns van començar a criticar que aquest xiquet acabaria sent musulmà, etc. I entonces això va crear malestar i va ser quan va tindre que intervindre la justícia. L'home al ser maltratat d'aquesta manera, perquè diu, jo soc bo per treballar de ferrer perquè no n'hi ha ningú, si jo me'n vaig no n'hi ha ningú ferrer, i entonces decideix plegar el seu ofici i anar-se'n. I quan intenta anar-se'n, el Consell Municipal, els jurats i el Justícia, li donen franquea de tindre tots els privilegis com si foren un cristià més en tal de que no se n'anara. O sigui, considerar-lo com una persona necessària pel poble. Però, clar, era per interessos dels cristians. Els cristians va ser una societat, els mudèjars, verdaderament perseguida, denigrar, i entonces això va fer que en el temps van dir anem a convertir-los. I entonces, durant l'època de Germania, el que van fer, batejar-los a la força. I entonces, a partir d'aquest momentet, la cosa es va complicar perquè la Inquisició podia intervindre. Fins a aquest momentet, els musulmans no eren objectiu de la Inquisició, però a partir de que són considerats cristians van ser vigilats i molts d'ells perseguits